Veure el cuiner Carles Gats fent núvols de sucre o un mag fent trucs mentre es fan les compres han estat algunes de les propostes de les quals han gaudit els que han passejat per l'intens Diagonal, que ha omplert l'avinguda entre els carrers de Joan Güell i Entença per segon any consecutiu. El circ n'ha estat el protagonista i ha comptat amb una padrina de luxe. Un honor! És allò, jo és la primera vegada que em penso que em fan madrina, això deu ser que ja tinc una edat o no sé. I quan te proposa una cosa així, dius, què he de fer? Doncs això, apoyar-ho, me sembla fantàstic que hagin apostat pel circ, per tant, en tot el, això, tot el meu suport. Aquest homenatge a totes les èpoques d'esplendor del circ ha tingut molt bona acollida. Fonamentalment, hi ha una mica més de participants i sobretot és aquest leitmotiv que enguany és el món del circ i tot el desplegament de mitjans de pistes de circ que s'han fet al llarg de tota aquesta avinguda Diagonal. En aquesta edició, l'Intens Diagonal ha apostat pels comerços de proximitat, oferint-los diversos espais per a promocionar-se. La implicació dels comerciants, dels organitzadors, del districte en aquest cas, però sobretot l'èxit de gent que té, fa que esdevingui potser l'element aglutinador i l'element explicador de la capacitat comercial més important que té les Corts en aquest moment i per tant estem molt contents. Significa molt des del punt de vista de la promoció del comerç de proximitat. 60.000 persones han gaudit d'aquesta nit tan especial.